Dona, d'aquí a un temps. Dona, d'aquí a un temps, després de tu i de mi, i de les flors marcides, què en serà d'aquest dormitori on ens hem estimat? I què en serà del mirall, del penjarobes, del balancí, del retrat en nubis que tira magenta, de les fines esberles del guix que han absorbit el nostre alè, la mortal malaltia? Ah, no ho sé. En canvi, sé una cosa més gran i més antiga. Passaran milers d'anys i, no ho dubtis, tornaré a escriure en aquest paper per primer cop, com ara, les mateixes preguntes.